deixar cansats de veure'm perquè, clar, com que he penjat 2 vídeos en menys d'un any, doncs no hi esteu acostumats, però no passa res perquè tinc un munt d'idees que vull compartir amb tots vosaltres i espero que us agradi molt, així que ja tindreu temps d'acostumar-vos-hi. Avui us porto una petita manualitat nascuda de la frustració de veure tots aquests vídeos que corren per internet on intentant aconseguir un estampat tipus marbre s'acaben malgastant i destruint quantitats abominables de laca d'ungles, d'esmalt d'ungles, pintaungles. No! Per què? Així que, pensant, se'm va acudir una alternativa a aquesta opció tan abominable basada en pintura en spray. Si continueu mirant els meus vídeos veureu que la pintura en spray m'agrada molt, vandalisme a part, però trobo que és una tècnica molt infravalorada i que és molt versàtil, així que thumbs up pels sprays. Així que avui us porto aquest primer intent d'aconseguir un efecte tipus water marble que es coneix fet amb pintura amb spray. Així doncs, sense més dilacions, comencem amb el vídeo. Els materials que necessitarem per a aquesta manualitat són sprays de colors, un bol amb aigua suficientment alt com per poder submergir-hi les peces d'estampar i els objectes a decorar. Avui farem servir aquests platets de l'IKEA, ja que tinc la sensació que quedarà molt bé amb aquesta tècnica. No estic segura de com quedaria si féssim servir una tassa o un bol amb aquesta pintura, així que si voleu saber com quedaria la cosa, ho haurem de descobrir en un altre episodi. El primer que farem, doncs, és pintar tot el plat amb una base de color. Procureu que no sigui molt gruixuda, però suficient per tenir un color uniforme. I després ho deixarem eixugar completament. Un cop estigui tot ben sec, podem començar la nostra marbalització. Diguem que hi ha diferents tècniques per aconseguir aquests efectes tipus marbre, les quals, ja que me les he inventat jo, les he batejat una mica així al meu estil. I per tant, començarem amb la primera tècnica, la tècnica de la nebulosa. Aquí començarem fent un puls amb un spray al bol d'aigua des d'una certa distància, uns 9 centímetres aproximadament, i sense esperar massa introduirem l'objecte a l'aigua. Donat que tota la pintura forma una sola peça, el disseny us seguirà el moviment i quedarà enganxat al plat. Si voleu fer dissenys més petits, com ara aquests, podem utilitzar la tècnica del nuvolet, on partirem d'un petit puls d'esprai, no volem massa pintura, només una mica. I dins d'aquest hi farem un altre puls, des d'una distància molt més curta, ja que volem que la pintura quedi concentrada al centre. Així, farà que quedi un núvol de pintura envoltat d'una estela de puntets al voltant. I llavors ja només cal que submergiu l'objecte a la pintura. Si voleu, podeu aprofitar i amb un tovalló de paper podeu rascar suaument aquelles parts que no vulgueu que quedin al disseny. Una altra tècnica seria la de la pols d'estrella. Sí, ja ho sé, és que m'agrada molt l'astronomia. Però bé, aquí començarem amb un petit puls amb el mateix spray amb el qual hem fet el color base de l'objecte. I hi afegirem un altre puls d'esprai amb un color que contrasti bé amb el de la base. Llavors, el que farem serà trencar la membrana que s'ha creat al voltant del primer puls i submergirem l'objecte capturant aquelles parts que vulguem tenir en el nostre disseny. Un cop tinguem la pintura col·locada, amb un tovalló de paper podem netejar aquelles parts que no vulguem. Com? Arrossegant suaument el paper sobre aquelles zones. Per contrari, aquelles parts que vulguem conservar, les pressionarem suaument contra el plat per assegurar-nos així de que queden ben enganxades. Finalment, tenim l'última tècnica, la qual he batejat com el cinturó d'asteroides. Si vols, també pots pintar el bol amb 2 colors diferents, cosa que queda molt elegant. Per a fer-ho, pintarem primer la part de dins i quan estigui totalment seca, el posarem cap per avall i pintarem la part de sota. Amb aquesta tècnica, primer farem un petit puls amb el color base per concentrar la pintura i després hi afegirem un altre color al centre. En aquest cas, posarem més pintura de la que posaríem amb les altres tècniques i esperarem un parell de segons. Llavors, començarem a trencar la pintura amb l'ajuda d'un escuradents i un cop ho tinguem tot a punt, pescarem aquelles parts que vulguem. Com que això ja no és un disseny uniforme, no seguirà el moviment i per tant hauràs d'anar pescant aquells trossos que vulguis conservar. Això et permet fer dissenys més específics, però és possible que necessitis repetir-ho un parell de vegades, així que no t'oblidis de retirar els trossos que queden surant i de deixar que s'eixugui bé abans de repetir-ho. I si han quedat algunes taquetes que no t'agraden, sempre les pots treure amb un cotonet i una miqueta d'acetona. Si us en queden ganes, sempre podeu pintar al marge amb un rotulador o amb tinta metàl·lica, així li donarem un toc molt més clàssic. Quan ho tingueu tot enllestit i estigui tot completament sec,
li donarem una capa final amb vernís transparent i tarà! Oi que ha sigut superfàcil? La veritat és que fa molt de temps que volia provar de fer alguna cosa així estil water marble amb sprays i ara que sé que la cosa promet, tinc moltes idees que s'han de provar, així que... Dic la veritat, aquests platets ja fa un temps que els tinc fets i l'estampat està preciós, com el primer dia, estan maquíssims. Faig servir com a posagots per posar-hi les ulleres de la nit, d'escurabutxaques, però són la vostra creació, en podeu fer absolutament el que vulgueu, inclús us podeu fer servir pel que estaven fets, que era plat de tés. Però per què? No, feu servir coses creatives, pel que més us vingui de gust. I bé, això és tot, espero que us hagi agradat el vídeo, no us oblideu de clicar al m'agrada si us ha agradat. I si per si de cas algú recreés aquests platets, envia'm una fotografia, feu servir qualsevol de les meves xarxes socials, aquestes d'aquí. I res, si voleu us podeu unir a la petita família clicant el botonet vermell d'aquí sota o el logo que hi ha aquí al costat. És gratis i no fa mal. I bé, espero que passeu molt bon dia i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!